Seguim en el cicle d'entrevistes del Cugatenc de cara a les municipals. Aquesta és la segona que fem a candidats a l'AM de Valldoreix, en aquest cas David Sempere, candidat de Valldoreix per la Independència, Primàries Catalunya. Gràcies per atendre'ns. Gràcies, Jordi. Gràcies al Cugatenc. Si em deixes afegir una cosa, des de Valldoreix per la Independència, en aquest cas també Sant Cugat per la Independència, gràcies pel Cugatenc i donar-vos les gràcies per estar a Sant Cugat i ser un mitjà també que ve omplir una pluralitat que creiem que és necessària que hi sigui a la ciutat. Moltes gràcies. Fem la distribució per blocs que acostumem a fer les entrevistes. Sí. Parlem primer de la part més de com arribes tu com a persona i també la candidatura a aquestes eleccions i després de la proposta política. I el primer que t'he de dir és que al febrer vas dir que no et presentaves com a presidenciable i ara eres presidenciable. Sí, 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 això és així. Jo em vaig presentar, i així consta a l'hemeroteca, i així ho vaig comunicar amb una nota de premsa que vàrem enviar als mitjans de comunicació. En principi competíem jo mateix, Jan Cardoner, en el procés intern de presidenciables a l'AMD de Valldoreix, però enmig d'aquest procés, que anàvem els dos a enfrontar-nos amigablement amb unes primàries, a veure que teníem més suport per presentar-se com a alcalde de l'AMD, enmig d'aquest procés, en Francesc Cardoner i jo, bueno, jo vaig veure que teníem molta afinitat amb moltes coses de plantejament del poble. Mm. Valldoreix és una ciutat petita, no arriba doncs, als 5.800 electors i 7.000 i pico habitants, i per tant no tenia molt de sentit, crec jo, anar a un enfrontament quan fa temps que ens coneixíem i això, i teníem un plantejament molt semblant. Per tant, vaig creure que era sobrer, i per tant em vaig retirar i vaig explicar així a la premsa i teníeu la meva explicació feta a palesa. Què succeeix? Que un mes i poc, fa un mes o així, en Francesc Cardoner ens explica de forma sorpresiva que té molt bon rotllo amb una candidata del PSC, que a més ve de Ciutadans, que es presenta a l'AMD, que el PSC, PSOE, ell creu que entén a Catalunya i que farà una proposta d'encaix a Catalunya a Espanya i que... Bones coses estranyíssimes. I ens quedem tots molt barats, no? Com que ell, com a membre de Primàries, ha signat el compromís republicà i un compromís ètic que el té signat i que el varen presentar amb la seva signatura, on diu que cada un dels membres de Primàries es comprometen a lluitar per la independència de Catalunya i a fer-ho de forma fefaent, com que no ho ha complert, doncs el comitè electoral del partit va iniciar les seves actuacions i, per tant, va ser desqualificat del procés. Ell va dir... I vaig assumir jo això. Ell va dir que va ser elegit en soledat, per una banda, i per altra banda, que no prou gent s'havia implicat en el procés participatiu. Bueno, potser... sap greu dir-ho, però potser el problema és Francesc Cardoner i no el projecte. Des que jo vaig anunciar que em presentava, gent de Valldoreix, inclús gent de Valldoreix per la Independència, Primàries Catalunya, s'han adreçat, estan participant activament en el programa de Valldoreix, en les propostes que estem fent, i molt aviat els valldoreixencs ho veuran, ho estan veient, i presentarem un projecte que vindrà a omplir l'espai que no està a Valldoreix, que és l'espai de l'independentisme municipalista, que no està cobrint ningú la candidatura, i ho tindrem temps d'explicar-ho, de guanyar en Valldoreix, ha deixat aquest espai buit, és a dir, estan obsessionats absolutament amb el que diuen ells, que és l'esquerra municipal, però per enlloc hi ha ni una visió nacional, ni una visió independentista, ni de construir la independència des dels municipis. Ho han oblidat. L'esquerra republicana ho ha oblidat, ho ha oblidat la CUP, no està aquest espai. No? I aquest és l'espai que nosaltres venim a reclamar perquè no estem en una situació normal. Fem un repàs a hemeroteca, perquè tu portes implicat en política molts anys, vas ser membre d'Esquerra Republicana, tant com a regidor, com a president local, i t'he agafat una cita de l'any 95, quan es va tancar un pacte de govern a Convergència i Unió, en què deies que aquell pacte era una lliçó política de com s'han de fer les coses, que era corresponsabilitat i que per Esquerra hauria sigut més fàcil estar a l'oposició. Vist en perspectiva, creus que aquesta era la manera de fer les coses? A veure, estàs parlant de fa molts anys. Jo vaig estar en primera línia de política, ara farà 20 anys, i després he fet moltes coses a nivell polític, però no de primera línia. És a dir, jo quan entro en política als 15 anys, el col·lectiu independentista de l'Arnau Cadell, que el fundem, i guanyem dos claustrals allà dintre de l'institut, amb una sèrie de gent que ser independentista era ser una persona molt rara. No? Després entro en el moviment Defensa de la Terra, que conec l'Eduard Pomar i el Ramon Piqué, després van passar aliats per Espanya, pel tema del nord antípico de l'independentisme, i després entrem a Esquerra Republicana a fer alguna cosa, diguéssim, més productiva i per intentar que l'independentisme sigui una cosa socialment
acceptada per la societat amb l'Àngel Colom. A partir d'aquí, amb els 19 anys, em faig president d'Esquerra Republicana, potser massa d'hora, vista en perspectiva, i faig un temps, diguéssim, de política de primera línia. Després he fet altres coses, sempre dintre d'un plantejament que és de centre o de centre esquerra progressista, però no a primera línia. I ara hi torno, perquè crec que el moment és excepcional i ho demana en el país. I en aquell moment vàrem pactar amb Convergència i Unió, per què? Doncs perquè a Sant Cugat teníem l'oportunitat amb el nostre vot definir que a Sant Cugat es fes una mirada més progressista i d'accent independentista. Convergència venia de pactar amb el Partit Popular. Nosaltres vam trencar això i nosaltres vam posar de relleu la defensa de la Torre Negra. I vam estar allà dintre fins que el Jordi Pujol va trucar al Joan Aymerich, alcalde d'aleshores, i va dir aquest tema de Torre Negra s'ha acabat. I nosaltres vam sortir i vam dir, senyors, trenquem el pacte de govern perquè això que es farà a partir d'ara és marejar la perdiu. I nosaltres vàrem impulsar un canvi en tot això. Ara bé, metàfora del processisme que estem vivint en aquests moments és la Torre Negra. Des d'allà fins avui, 20 anys, no s'ha fet el que s'hauria d'haver fet, i la Torre Negra continua sense estar salada. L'atac al Pi del Xandre, les grans mobilitzacions de l'any 97 i 98, et van agafar com a regidor de Medi Ambient a l'Ajuntament. En aquell moment deies que calia protegir el que era el darrer gran espai natural de Sant Cugat, i no el teniu protegit avui dia. No, jo era director de l'àrea de Medi Ambient, en Jaume Busquets, el tinent d'alcalde. Jo hi treballava a l'Ajuntament. Sí, no el tenim protegit. Nosaltres, quan estàvem dintre, vam dir que el que s'havia de fer era reconèixer el que estava en dubte i que ara sembla que estava més clar, que és que hi havia una sèrie de propietaris, ens agradés o no, amb una legitimitat de drets de construcció i, per tant, s'havia de buscar una alternativa. L'alternativa era tot aquell eix que nosaltres li dèiem desvertebrador, que no el vàrem votar a favor, que és tot això que s'ha construït del Sant Cugat Nou. Sant Cugat Nou, per la gent que no va viure d'aquest moment, és Vuitpelleres, Can Magí, tot això, doncs augmentar el sostre edificable, perquè la gent m'entén, en comptes que tinguin tres pisos, tenien a 4 o 5, i que la Torre Negra es protegís. Això no s'ha fet, s'ha arribat massa tard, perquè l'Ajuntament anava xutant la pilota per la següent legislatura, i ara tenim un problema, que és que no s'ha solucionat això. Això haurà de ser una política de país, i la Generalitat hi haurà de posar diners, i els encuatencs també. Això ens costarà diners. S'haurà de fer, però potser que ens hi posem a fer-ho. I per a que no costés diners, haguera sigut necessari compensar els terrenys de la Torre Negra des del principi. Evidentment. Ara ja, per desenvolupar urbanísticament, només queda la peça de Can Fontanals i això s'acaba. I ara vindrà el problema de Sant Cugat, d'aquí 4-5 anys. Sant Cugat, als 100 i escaig mil habitants, s'acaba el sol. El manteniment de Sant Cugat no sé com el pagarem. Aquest és el gran problema de Sant Cugat, del Sant Cugat que ve. Com pagarem el manteniment d'aquesta ciutat? Per tant, no sents responsable de res de Torre Negra. Tu vas fer tot el possible perquè es protegís. Entens que has fet això. Vam haver-hi una sèrie de gent que no hem estat reconeguts enlloc, que tenim la consciència molt tranquil·la i dormim molt tranquils i que ho vàrem passar molt malament. Ara, consciència tranquil·la? Absolutament. I me'n recordo també de com vàrem ser injustament bastant maltractats per un cert entourage i per una certa gent que després s'han acomodat molt bé en el sistema. I això és així. Cada un, quan s'aixeca pel dematí, es mira al mirall i se sent bé o no en si mateix. Això ja és una qüestió molt personal. D'acord. L'any 2007 vas marxar d'Esquerra Republicana. En aquell moment no vas dir ben bé el per què? Te'l pregunto ara. Ah, sí, clar. Bueno, en aquell moment tornava l'enèsima baralla entre els membres d'Esquerra Republicana. Esquerra Republicana és un partit que tenien les crisis cícliques i en aquell moment tocava una nova crisi cíclica que era entre els del Carot i els del Puigcercós. I aquí a la secció local es va repetir una crisi cíclica. I en aquestes, doncs, jo vaig manifestar que Esquerra Republicana tornava a embrancar-se en una situació interna en la qual es posava de relleu un altre cop la voluntat de partit minoritari. Me'n vaig alegrar molt quan al cap de 2 o 3 anys va venir un senyor que es deia Junqueras, i li va donar una volta tot això i ha aconseguit fer un plantejament que em podrà agradar més o menys, però com a mínim és d'un partit que té una certa veu interna i una certa... Trobo que han trobat el seu camí i me n'alegro moltíssim. Allò va coincidir en una sentència que va rebre per a retornar un pis de Promusa que deien que teòricament, segons la sentència, no vas poder acreditar que era el teu habitatge principal, sinó que en tenies un altre a la Floresta. No és exactament això. Van acreditar que jo havia llogat aquest pis, com han fet
multitud de persones aquí a Sant Cugat. Jo ho vaig fer. Que teni... Sí, clar. Sí, clar. Jo vaig llogar, jo tenia un pis de Brugosa i el vaig llogar, sí. Com ho ha fet moltíssima gent en el d'allò. No vaig demanar les classificacions, sí. Vaig equivocar, com molta gent li ha passat en aquest poble i com molta gent ho ha fet. Fills de regidors, etcètera, etcètera. Sí, ho vaig fer. Em sembla que he estat la tercera persona a l'estat espanyol que li ha passat això. I li han fet retornar el pis. En comptes de posar-me una multa, com deia la llei, o, com deia la llei, i com plantejava les mateixes bases de Brugosa, que m'havien de posar una multa, van apel·lar al dret a la vivenda i em van fer tornar el pis. La tercera persona, em sembla que l'estat espanyol que li van posar això. Però sí que és cert que no vivies allà, per tant, tenen un pis de protecció oficial per estar vivint en un altre lloc. Sí, m'haurien d'haver posat una multa de 2.500 euros. I me'l van fer tornar perquè va haver una maniobra política per part de Convergència. Però bueno, la política d'aquestes coses. I això no va tindre res a veure en que marxares d'Esquerra? No. Cap ni una. L'any 2003, una mica abans, quan Eduard Pomar va accedir a la presidència del partit, crec que era, llavors va haver també algunes declaracions que t'afectaven directament. Deia que tenies molt poder dins del grup municipal, de l'Ajuntament, i alhora que havies pressionat per acabar tenint la gerència de Brugosa. Què? Sí. Ui, bueno, ara, quin any és això? 2003. Mira, les batalletes de 2003, si em permetràs, ni les recordo, i estan dintre d'aquesta llena que et deia entre Carutians i del Puigcercós. És a dir, hi havia gent que venia a fer la revolució i, bueno, tots els que volien fer la revolució són els senyors que, em sembla que després se'n van amb el Raúl Granger, que acaba Convergència i Unió. Tots aquests que fan aquesta revolució, que parla aquí aquest senyor, acaben tots a Convergència i Unió, que és el senyor Raúl Granger, tot això, transfuga. És a dir, si vols... Jo, és que em fa molt de mandra parlar, és que m'estàs traient temes de fa 20 anys, que, bueno, si vols, bueno, acabaria d'agafar l'ordinador i explicar... Per fer un repàs d'un recorregut polític, eh? Però si vols també et parlo del recorder que canviava gent a gravar amb les càmeres, de Brugosa, investigadors privats, a la gent, als seus habitatges, és a dir, i del senyor, com era aquell senyor del Barça que també treballava aquí, que... És a dir, podem parlar de coses de fa 20 anys, però... No sé quina gràcia tindrà això. Parlem ara, ja hem fet un repàs al recorregut polític, que era bàsicament el que volia, sobretot el pas per Esquerra Republicana i com et vas desvincular al final. Eres el presidenciable, però Valldoreix té dues urnes. Si no surts president i traieu una vocalia, series tu el vocal? Sí, és clar, evidentment. No tots els partits ho defineixen, per això t'ho pregunto. I tant. No, nosaltres venim a fer la feina que ens toca a Valldoreix i la portarem fins al final, només faltaria. És a dir, nosaltres venim a fer política municipal, evidentment. Molt bé, parlem de proposta política, concretament. No sé si hi ha... La comunicació que heu fet de moment és bàsicament els eixos més generals, que suposo que afecten tant a Valldoreix com a Sant Cugat, però n'hi ha alguna concreció a Valldoreix que no estaria en el programa general de Sant Cugat? Sí, Valldoreix té una idiosincràsia molt pròpia, i Valldoreix, l'element que nosaltres posem a sobre la taula és que aquestes són unes eleccions que no són les eleccions normals. És a dir, quan jo la meva via de política he coincidit amb l'Eduard Pomar, Esquerra Republicana, he coincidit amb el Ramon Piqué del Moviment de Defensa de la Terra de Sant Cugat, he coincidit amb el Raül Romeva amb Lluita Universitària, he coincidit amb el Ramon Llull, amb el Josep Rull, a la vida universitària, amb la Lluita Universitària. He compartit sobre taules amb el Raül Romeva i Escola, i tota aquesta gent, quatre persones, estan empresonades o han sofert la tortura del govern espanyol, és que passa alguna cosa molt grossa. I quan d'aquests quatre companys de lluita, dos estan a la presó, vol dir que no estem en un món normal. I per tant, nosaltres cal que fem un pas i que presentem també lluita també en les eleccions municipals. I nosaltres vàrem fer a tots els partits una crida a fer un moviment transversal perquè anéssim a lluitar... També en clau de Valldoreix, estàs dient. Sí, evidentment. En clau de Valldoreix, més que en un altre. Perquè a Valldoreix, a l'1 d'octubre, la participació per la independència va ser altíssima i el sí va ser demolador. Per tant, més que mai ens cal que allà, a Valldoreix, la nostra força tingui l'alcalde. I que quan uns brètols tiren pintura a les pancartes dels presos polítics
o no posem l'estelada a la plaça d'en Cadena, no hi hagi un silenci, perquè resulta que el senyor Sant Martí, que s'ha oblidat de l'estelada, el senyor Humet, que porta el llaç groc però no exerceix, el senyor que s'ha oblidat de la independència, i el senyor d'Esquerra Republicana, que també s'han oblidat, doncs no treballin per construir aquesta independència. Però perdona, per a què serveix tenir un president independentista en una entitat doncs, tan petita com una MEDA? Doncs molt senzill. Doncs que el dia que el Parlament de Catalunya proclami el 9 d'octubre i el dia 3 s'hagi d'estar on s'ha d'estar i s'hagi de prendre el control del territori i s'hagi d'actuar, es faci. Què vol dir control del territori en una MEDA? Què vol dir el control del territori? Doncs molt senzill, que tu hauràs de tenir la capacitat, per exemple, de que la brigada, per exemple, et situï doncs, els elements de control que tu necessites, val? Per exemple, vale? Que tinguis els funcionaris fent funcionar les coses, d'acord? Que tinguis les escoles obertes o tancades en el sentit de que la gent s'hi pugui reunir, que tinguis els espais comuns preparats pel que faci falta, val? Que tinguis les coses funcionant. Al servei de què? De la Generalitat de Catalunya, del Parlament. Això només ho pots aconseguir si tens l'alcalde que és teu. Això ho aconseguirem si hi ha una voluntat clara d'estar pel que s'ha d'estar. Després, demanem també que qualsevol contracte que es faci des de l'EMD no es faci en cap empresa que hagi col·laborat amb l'aplicació del 155. Això ho demanem a Sant Quat, però també ho demanem a Vidreig. Això s'ha de fer. Perquè, clar, el més paradoxal és que, per exemple, el CDR de Valldoreix, des que hi ha la candidatura de Guanyem Valldoreix, ja no funciona. Ja no funciona. L'han desactivat. Per què? Doncs perquè estan obsessionats amb la política municipal. Per fer què? Per gestionar què? 250.000 euros que aniran a una escola bressol? Aquest és el nostre plantejament. Però potser que demanem, i aquest és el nostre plantejament, els diners que ens pertoquen del dèficit fiscal que li toquen a Sant Cugat, que són 21 milions d'euros anuals, que el percentatge que li tocarien a Valldoreix, de tot això, vale? Nosaltres creiem que és un 10% i que serien 2,1 milions d'euros, sobre un pressupost de 9,1, doncs et donen una capacitat financera molt més potent per fer coses. Si vols, parlem de política municipal i parlem del que ha costat fer el pàrquing davant de l'EMD, el camp de futbol del carrer Castillo. Podem parlar de tot això. Què vols dir? Que tot això no és necessari? Ara, clar que és necessari, clar que és necessari, però cal que aixequem la mirada i que anem a buscar els recursos on són i plantegem la lluita que hem de plantejar, que és que en aquest moment vivim una situació de normalitat i no podem estar parlant de política municipal quan estem en una situació de crisi política absoluta i quan cal donar un pas per la independència. I ja ens hem oblidat. I ja hem renunciat a això. L'altre dia demanaven, i ahir que vaig assistir a un debat a Sant Cugat sobre seguretat, demanaven precisament la competència de policia per Valldoreix. Un parell de partits. Escolta, primer que Espanya no ens permet noves promocions de policia, a l'Escola de Catalunya, la llei pressupostària de l'Estat està parada i no permet més endeutament dels ajuntaments. Valldoreix no és que no tingui més policia, és que no té capacitat perquè no li deixen tenir més policies. Després podrem parlar de models, agents cívics, no sé, no sé quantos... Bueno, però primer anem a lo primer, que és que des del moviment municipal anem a recolzar la primera urgència que té aquest país. Que tenim capacitat per governar, jo crec que... està més que demostrada que en la nostra llista hi ha gent amb capacitat tècnica i política per fer una política al servei dels ciutadans de Sant Cugat, de Valldoreix. Bueno, parlant de participació, és un dels vostres eixos principals, també. Sí. I clar, aquest mandat a Valldoreix hem tingut un debat important sobre participació, sobretot al voltant del Consell de la Vila. M'agradaria saber què pensaves d'aquest tema. Mira, el Consell de la Vila és una cosa molt divertida. El Consell de la Vila és una cosa que em sembla que en Francesc Cardoner és el que va aprovar i després a cap de poc el va esmenar. I bueno, el Consell de la Vila és un element que podria funcionar,
Però nosaltres proposem una cosa que és molt més potent, que és que cada 6 mesos els ciutadans de Sant Cugat, però això a Valldoreix és molt més potent i es podria fer perquè té 5.800 persones en el cens, cada 6 mesos nosaltres proposem que és que ja que som un Smart City, doncs la gent pugui votar telemàticament i els que no es puguin anar i votar en 2 o 3 punts a Valldoreix presencialment. És a dir, cada 6 mesos consultes ciutadanes sobre els grans temes de Valldoreix. Ja està, i la gent va i vota. Això és una cosa molt... No, a Suïssa ho fan en els municipis. Fem-ho. No estem plantejant cap cosa d'allò. És el model suís, la gent va i vota. I això eliminaria el Consell de la Vila, seria complementari? Home, clar. No, això l'eliminaria, evidentment. No, el Consell de la Vila seria, com és ara, consultiu, informatiu, com és ara. No seria un aparador participatiu. Ara, el que fa l'Ajuntament de Sant Cugat, a més, amb tot això de les sessions participatives, que donen 400.000 euros a la Floresta, 80.000 euros a Pulpelleres, però per què és això? Donar 400.000 euros sobre un pressupost de 134 milions de despeses. Això és un aparador participatiu. Això és tenir el personal enredat. Jo dic així, és tenir el personal enredat. Per què? Perquè la capacitat de decisió és molt petita. Si ja tenim entitats que articulen a gent, quanta gent ha participat en un procés participatiu? 100? 200? En funció del procés, però... Això què és? No, escolti, processos participatius. Quanta gent ha de participar perquè sigui vàlid un procés participatiu? Decidim-ho. 40%? El 30%? Perquè, clar, a mi no, el que no em serveix, i això ho dic al Guanyem Valldoreix, és el que volen alguns, que és que una assemblea de 80 decideixi pel conjunt dels 5.800 membres del cens de Valldoreix. Això no. Però el problema és que quan s'ha cridat el conjunt del cens, com passa en els pressupostos participatius, per exemple, la participació mai arriba. Perquè què és un procés participatiu? Perquè la gent, per escollir, si fan una pista de skate o un caminet per anar no sé on, la gent no participa, perquè la gent té una mica de seny. La gent vol decidir coses rellevants. Home, no fotem. És a dir, clar, home, és a dir, la gent participa en coses rellevants i en coses que tinguin un cert sentit. És a dir, tu crida la gent de Sant Cugat i pregunta'ls, escolti, vostè està d'acord en fer un carril bici passant pel centre per l'hipòdrom? O vol vostè esperar-se 2 anys i que fem un pas elevat i que costi això 500.000 euros i 2 anys? Pregunta-ho. A veure què vol la gent. Si gastar-se 2.000 euros i tenir-lo ara, i que sigui més barat, o fer un pas elevat i que costi 500.000. No ho sé. Què decideix la gent? O que no es faci cap carril bici. No ho sé. Que ho decideixi la gent. És a dir, per què ens fa bo que la gent participi? Llavors tu obres un període amb diners públics on cada opció, com a Suïssa, s'expliqui i després la gent voti. Què tenim por que la gent participi? Tal com ho expliques, suposa que l'administració prepara 2 o 3 projectes sobre els No, al contrari, la gent recull signatures, un mínim de signatures, i proposa. Clar, donem a la gent la capacitat de que proposi coses. No? O sigui, un 5% dels valldoreixents agafen signatures, no sé, 500. Valldoreix 500, no? Sempre 6.000... No, 500 valldoreixents o 300, ens posem d'acord. Fem un consell de notables on hi hagi un terç, per exemple, de ciutadans escollits aleatòriament, un terç de membres dels vocals i un terç de membres d'associacions de veïns. Fem un consell de notables amb 2 o 3 experts i aquests senyors avaluen les propostes que presenten aquests 300. I això seria el que vehicularia les consultes que has dit que es podrien fer. Clar, fem un consell de participació tècnic i llavors la gent presenta coses, tal. És a dir, ja hi ha fórmules. Model suís, si això està inventat. Però fem-ho, és a dir, es pot fer. Amb la llei de consultes locals de Catalunya, la llei de consultes de Catalunya es pot fer. És a dir, hem de tenir una certa capacitat. Ara, clar, no hem de tenir por que la gent participi i hem de voler que tothom participi. No som un Smart City. Per tant, processos com el que s'ha fet a l'Avinguda Baixador no serien correctes des del teu punt de vista? A mi no m'agrada el procés de l'Avinguda Baixador. Perquè opinen els veïns del davant. A mi no m'agrada el procés de l'Avinguda Baixador. Per què? Jo tinc opinió dels temes de Valldoreix, és a dir, per què? 30 per hora, per què? Per què? Jo crec que l'Avinguda Baixador ha de ser una via àgil perquè els valldoreixencs puguin circular com? Com mossèn Cinto. Jo opino això. És a dir, per què? Fem un carril bici també perquè s'hi pugui circular, però la part central ha de ser una via àgil perquè podem circular per Valldoreix. Valldoreix ho necessita. Ja n'hi ha prou de pintar de blanc tots els carrers de Valldoreix, les línies i tot això. Jo he vist el senyor Joan Puig aparcar
en una plaça de Valldoreix, concretament al Marroig, en una línia groga, que no es pot ni estacionar ni parar. Jo ho he vist i li he dit. Per què? Perquè quan tu omples tot de normes, omples tot de línies i omples la vida habitual de normes, doncs no pots viure. Mm-hmm. És a dir, el concepte és fem una ciutat on imperi una mica el sentit comú i on tots hi podem estar còmodes. Però clar, si jo només miro pel que tinc davant de casa i no tinc un concepte de ciutat, doncs no sortirem. Jo vaig amb bicicleta, però fem això compatible amb el cotxe. Tothom de Valldoreix utilitza el cotxe. Fins que no arribi el cotxe elèctric compartit que utilitzarem, que és la nostra aposta, fins a aquell moment hem de poder fer una transició ben feta. La bicicleta, el patinet elèctric, són grans elements de futur. Bueno, anem a fer conviure tot això amb un plantejament enxarxat, però no vulguem córrer i ara... Ah! Què és això de que a l'estació de Valldoreix, la zona verda, ara sigui de pagament? Estem en contra, absolutament. Absolutament. Garantim que la meitat del aparcament sigui per la gent de Valldoreix. I els hi posem un adhesiu i que no puguin entrar la gent de Sant Cugat i l'altra meitat lliure, però pagar a la zona verda, però per què? Però què és això de que el ciutadà sempre digui que està pagant? Quin és aquest model? Mm-hmm. Però que aquí, o tens recursos, o a la classe treballadora i la classe mitjana que s'aixeca a les 7 del matí, cataclac. Quin és aquest model? I el que trobo ja, i perdoneu-me, això ho trobo ja espectacular. Guanyem. Vol que posem càmeres per controlar les matrícules. Mm-hmm. Això a l'esquerra. M'has obrit dos blocs, comencem per mobilitat, que és el que més has comentat. Quin ha de ser el canvi de model de mobilitat, per tant? L'àrea concreta és una cosa molt... L'àrea verda és una cosa molt concreta, no? Però què més ha de fer l'AM de Valldoreix en quant a mobilitat? Home, és a dir, un model que sigui un model global. És a dir, que entengui que Valldoreix és una ciutat extensa, un poble, una vila extensa, que la volem així, verda, i que la volem connectada, amb carrils bici. Que han de ser necessàriament carrils bici i de patinets que seran per mobilitat elèctrica, perquè evidentment fan pujades i baixades. Punt número 1. L'estació és el punt nucli on ha d'haver-hi aparcament de bicibox, bicipatinets, el que li vulguis dir, per potenciar això. 2. Un gran pàrquing, com el que hi ha actualment, garantint que els ciutadans de Valldoreix hi puguin aparcar. Que no sigui de pagament, perquè ja paguem l'IBI més alt, un dels IBIs més alts de Catalunya. A sobre volen que paguem més, home, per favor. I després generem una xarxa de carrils bici i connectats amb Sant Cugat com Déu manar. Per això ben fet i amb un concepte de racionalitat. Ahir el senyor Perona, que és un estudiós del tema de mobilitat, posava com a exemple Vitòria, com a ciutat de tamany mitjà, en la qual ens podríem mirar. Doncs anem, mirem-ho, estudiem-ho i fem-ho. Creus que és possible l'encaix entre la mobilitat de vehicles a motor i les bicicletes o això passaria per eliminar no, els cotxes? No, clar que és possible, perquè aquí hi ha el vehicle elèctric. El vehicle elèctric autònom i que compartirem és el futur. Tenim una visió massa antiga de les coses. O sigui, el vehicle elèctric que ja està funcionant en llocs de Califòrnia, que està funcionant a Corea del Sud i que ens arribarà aquí, és un vehicle autònom, compartit, que compartirem entre diverses persones i que dormirà en descampats i que no tindrem a casa i que compartirem entre diverses persones i que no el tindrem de propietat d'un, que serà de diverses persones. I aquí la lluita serà que hi haurà empreses que voldran tenir tots els vehicles i aquí haurem de lluitar perquè els vehicles els compartim entre diversos propietaris individuals i aquí és on estarà la lluita. I l'altre gran repte tecnològic que tenim és d'on teníem l'energia per fer funcionar això. Si és la fusió nuclear, si és que evidentment no genera el problema que genera de residus i tot el tema de l'energia verda i tot això, com generem aquesta electricitat per fer anar tot això, perquè el petroli ens mata. Mm. Aquest és el gran repte tecnològic. Però aquí, evidentment, i si som capaços de fer trens, ferrocarrils i tot això elèctrics, ostres, aquí està el futur. Hem d'integrar això. Jo ho diu el cotxe, m'encanta anar amb tren. La bici m'encanta, però, ostres, quan hi ha pujada, millor un patinet elèctric, no? Bueno, quan pugui me'l compraré. Ja m'agrada la idea. Bueno, integrem tot això. Mm. Parlaves... No som anticotxes nosaltres. Som anticotxe de combustió.
Però el cotxe elèctric, si el compartim, el fotut és que cada persona hagi de tenir un cotxe, cada família dos cotxes. Això és insostenible. Això és insostenible. Ara, si compartim un cotxe, un, entre 20 famílies, i el anem utilitzant cada estona una miqueta, hòstia, això és més racional. I si és elèctric i no contamina, jo crec que ha d'anar per aquí la cosa. M'obries abans també el meló de la seguretat amb les càmeres de detecció de matrícules. Què els passa a aquestes càmeres? És una cosa que es vol fer a tot el municipi, no només a Valldoreix. Home, jo crec que aquí això ja és de concepte. És a dir, si parles amb experts en seguretat, els drons, els helicòpters, les càmeres, tots aquests conceptes són conceptes perquè la gent tingui percepció de seguretat. Efectivitat d'això, molt poca. Molt poca. Jo, a Valldoreix, he patit un robatori. Un dissabte, a les 7 de la tarda, estàvem... Mira, concretament estàvem a València, veient una exposició de pintura. I ens vam trucar de l'alarma. Set de l'alarma, 7 de la tarda. Ja ens preguem, a Valldoreix. I res, vam trucar, el germà de la meva dona es va presentar allà, els Mossos no van venir fins l'endemà perquè no n'hi ha, tenim molt malament això. I quin és el tema? Bueno, van estar 2 minuts perquè teníem alarma. Si no sabies, hem passat allà i no van trobar res, però bueno, això és així. Ha vingut de cap moment. Llavors, si drons, helicòpters, càmeres no és la solució, quina és? Doncs què s'ha de fer? Primer, tenir capacitat que aquest govern espanyol ens deixi tenir més policies, que no ens deixa formar més policies a l'escola de policia, i tenir més recursos per contractar policies. La ràtio de Sant Cugat, ara en tenim 80, ens trobarien 140, de policies municipals no en tenim, tenim molt pocs Mossos, per això diem nosaltres, el què, tornem al tema, necessitem més recursos, Espanya ens escanya econòmicament, necessitem l'independència ja. És a dir, això d'anar a parar la independència i de fer i de municipalment regular la independència no és cap cosa friqui gratuïta que diem, és que la necessitem, perquè si no, no tenim recursos, no tenim capacitat d'autogovernar-nos. Cal a Valldoreix més policia, clar, cal policia de barri preventiva que conegui els veïns. Jo me'n recordo a Valldoreix quan teníem un policia que anava amb un 4L, i anaves pel vespre i et portava, i et portava fins a casa. Necessitem això, el policia de barri que sempre estava allà, a l'estació, a la plaça Gran Cadena, i et portava. Necessitem aquest policia, no me'n recordo com es deia, però quan anàvem a l'institut, a l'Arnau Cadell, el primer i segon, doncs era el policia de Valldoreix. Teníem un policia. I mentrestant no es pot fer res, perquè clar, ho vincules tot a aconseguir l'independència. Mira, no ho vincula a aconseguir l'independència. Dic que cal treballar per aconseguir l'independència, perquè si no el que anem fent és com a país, com a ciutat, com a MD, anem perdent cada vegada més capacitats. I això és així. Nosaltres, llavors, es fan coses estranyes, com és vestir els corredors de pàrquing perquè de lluny semblin policies municipals, creem agents cívics. D'on ve la paraula agent cívic? Per què li posen agent? Això és jugar amb la confusió. I un dia tindrem un problema. Ja sé que el que estic dient ara és molt poc políticament correcte. T'ho dic. Perquè em sembla una confusió amb la que juguen expressament els poders públics. I això per mi és un error. Un dia passarà alguna cosa. Per què? Perquè un agent cívic no ha passat per l'escola de policia i li fan fer unes coses que estan en aquell llindar. Diuen, sí, és d'informació, però per què fan això els poders públics? Perquè no tenen capacitat de contractar policies. Llavors inventen una cosa per posar una gent amb un cert uniforme pel carrer perquè sí, doni una sensació de seguretat. Escolta, això no és seriós. Això no és seriós. Això és enganyar el personal. I jo ho dic. I si a algú no li agrada, doncs ho sento molt. Llavors diuen, no, és que aquest senyor crea alarmisme. No, no. Per mi la seguretat és una cosa molt sèria. El senyor que té el monopoli de la llei ha de passar per una escola, ha de saber una sèrie de coses, i com deia el senyor Perona, perdoneu que el torni a mostrar ahir, que era un expert en mobilitat i això, diu, sobretot facin un molt bon psicotècnic, no ho dic jo, ho va dir aquest senyor Alfons Perona, facin un molt bon psicotècnic als policies municipals, perquè és molt important la comunicació, l'assertivitat, la relació que estableixen amb la gent. Ostres, això ho diu un senyor, no? Jo ahir ho deia també, escolti, seguretat, nosaltres, aquí a Sant Cugat, tenim algun policia municipal que va aquí amb blau ferrat, aquí de la bandera espanyola. Aquest és el tipus de policia municipal que volem? On està? Perseguim els feixistes que trenquen les plaques de l'1 d'octubre, que pinten les pintures? Aquestes càmeres graven a tots aquests feixistes?
Home, però entre un robatori en un domicili i trencar una placa, segur... Ah, trencar, ah, no passa res, no? O sigui, els retos de Sant Cugat per la independència, el no sé què, això no es protegeix. Això no és espai públic, això no és la nostra simbologia, això no és el nostre país, no? No, és igual. Clar, l'estelada aquella que van treure 3 o 4 vegades davant de l'Ajuntament, aquí ningú li importa. Perquè, clar, això és un símbol nacional. Això és una cosa menor. Aquí el que importa sempre és, bueno, doncs no. No, això són expressions de la voluntat d'aquest país de ser independent. I s'han de protegir. I hem de tenir policies dedicats a lluitar contra el feixisme i contra aquestes mostres d'intolerància cap a coses que aprova el ple de l'Ajuntament de Sant Cugat. I si l'Ajuntament de Sant Cugat decideix posar una placa Sant Cugat municipi per la independència o posar una estelada davant de l'Ajuntament, primer no l'ha de retirar, com han de fer tots els municipis de Catalunya, perquè si ningú la retirés no ens l'espendrien. Dos, home, si algú la treu, alguna d'allò, escolti, dediquem uns policies a protegir això. Alguns temes hi ha més de concreció. Que... Sí. Vale. D'una banda és el debat sobre la centralitat. Teniu alguna proposta concreta? Sí, a veure, sí. El tema de la centralitat. El tema de la centralitat és a l'Etern de Vall de Valldoreix i aquelles propostes mastodòntiques, no? Entorn a el que és ara el Casalet i ara al costat de l'MD i l'escola de música i tota aquesta ampliació que es volia fer o es vol fer, tots aquests diners aprovats i ara aquí, ara allà, ara fem un pla d'usos i equipaments més global i tot això, això és un desori. Això és un desori. És a dir, estic d'acord amb que cal un pla d'equipaments i repensar Valldoreix i com ho fem això. Val? Nosaltres no ens agrada un projecte mastodòntic que, com el que es va pensar en el seu moment d'ampliar tot allò i fer tots aquells edificis allà a l'entorn del Casalet i tot això, però sí que creiem que s'ha de repensar i pensar en Valldoreix, nosaltres creiem que ha de ser entorn del casal i allà fer una zona d'equipaments com diuen. I allà cap habitatge de protecció oficial? Nosaltres no ens agrada aquest model i aquí haig de dir que, Guanyem per Valldoreix ens ha copiat la proposta de que nosaltres el que proposem és que Valldoreix, que té, si no m'equivoco, 2.900 habitatges, el que proposem nosaltres és que lluitem per un canvi en les condicions de ficabilitat perquè les puguin dividir les vivendes i la gent tingui capacitat d'on hi ha ara una vivenda, establint entre tots quin és el mínim, tu puguis facilitar que hi pugui viure més i puguin haver diversos habitatges dintre d'una vivenda. És a dir, si us posem d'acord que el mínim d'una vivenda ha de ser 70 metres quadrats, doncs, bueno, si tu tens una vivenda doncs, de 300 o 200, i a dintre ho puguis dividir i tenir diverses vivendes. Jo crec que aquest és el camí. I aquí és on anirem. És a dir, l'àrea metropolitana ha arribat un moment que la primera corona... No, aquesta és una visió metropolitana. És a dir, qui es pensi que arreglarem el tema de la vivenda només amb una visió de Sant Cugat o de Valldoreix, s'equivoca. Per tant, és una visió metropolitana. Però ja no metropolitana de la primera corona. Hi hem d'anar a la segona corona. És a dir, aquest és un tema estratègic. Però ens hem de posar allà. I una primera mesura ha de ser aquesta. Ja. Sí, però aquesta mesura afecta els privats, no és una qüestió, o sigui, l'administració pública no serà qui tindrà un habitatge dividit, perquè els habitatges grans els tenen privats. Sí, clar, però tu has de... Sí, però nosaltres creiem que el que s'ha de fer és potenciar, ajudar a la gent que té privats a fer coses. Una altra de les coses que proposem nosaltres és, i això ho tenim al nostre programa electoral, són ajuts que arriben a 1.600 euros el primer any i 1.000 el següent, que ho podreu trobar al nostre programa electoral a la nostra web, per parelles arriba a 40.000 euros, bueno, 39.800 i a persones soles fins a 24.000 d'ajuts al lloguer. I després una bonificació de 800 euros en l'IBI per les persones soles, pel que lloga la vivenda. Això des de l'AMD, des de l'Ajuntament? Des de l'Ajuntament i des de l'AMD. És una política que han de compartir perquè saps que les polítiques de l'AMD en vivenda són zero. Molt bé, un altre dels punts de debat és l'escola de música, que necessita una ampliació, hi ha la proposta de fer un edifici nou. Això ha d'estar en el pla d'equipaments. Nosaltres creiem que això és fer un bunyol, fer ara una cosa perquè... Nosaltres creiem que s'ha de, d'una vegada per totes, enfocar entorn al que és ara l'espai del Casalet, perquè la gent ens entengui, és aquest l'espai on ha d'haver-hi un gran edifici, no d'alçada, perquè aquest és un altre element que jo veig i em fa por, i ho dic en la proposta del Guanyem Valldoreix, però sobretot les de Junts per Valldoreix i Junts per Cat, que em preocupa molt, és l'obsessió que hi ha amb les alçades. Escolti, Valldoreix,
és extens. I ha de ser així. I el que hem de fer és, a l'entorn del que és ara el Casalet, tirem això a terra, fem la nova cultura, fem el Casalet, fem tota aquella peça d'allà, fem una cosa que tingui dos pisos, una cosa dimensionada, perquè és que estan obsessionats en fer coses faraòniques, com l'animalada que estan fent ara, que serà molt guai, xupi guai, però que costa 400.000 i pico euros, del pàrquing de davant de l'MD. Aquesta obsessió constructiva i aquesta obsessió pel totxo, que dic jo. Fem una cosa dimensionada per Valldoreix. Però si som no, ni 8.000 habitants, però si estem bé com estem, per què hem de fer més? Aquesta obsessió de fer grans coses, no, home, no. No prenyem a la gent, aquest és el nostre concepte. Siguem exemple a Valldoreix d'ostres d'un país que vol ser independent, un país de qualitat, un país que es vol emmirallar. Valldoreix pot ser en participació, en qualitat de vida. Ostres, nosaltres podem ser un exemple de qualitat, nosaltres sí que podem ser un tros de la Suïssa, del sud d'Europa. Si ho tenim tot a Valldoreix, viure a Valldoreix és collonut. Perdona que ho digui així, ho podem tenir tot, per què hem de fer grans coses? I llavors, bueno, ara ja ho han tret, però els de guanyant Valldoreix volien fer pisos. Ho tenen escrit al xat del CDR, eh? Tenien la proposta de fer pisos. 3+1, deien, o 2+3. No? Ja ho han tret. Va, tenen una obsessió. Escolta, no. Es pot fer alguna cosa a canvi de demà? En Camp Montmany, que és un dels grans reptes. En Camp Montmany nosaltres tenim una proposta, que és una proposta d'ocupació, que a Camp Montmany el que nosaltres faríem és, per una banda, potenciar tota la part, diguéssim, vinculada, diguéssim, a la proposta agrícola, val? I també el que nosaltres anomenem, que és un model que funciona a 8 llocs de Catalunya, que va començar això fa ara 6 anys, que és un centre de noves oportunitats. Val? Que a França es diu un centre de segones oportunitats, que és tots aquells joves que per alguna raó o altra no han acabat l'ESO, vale? O joves que no tenen estudis però que tenen una certa edat, tu els dones l'oportunitat de o bé que reenganxin al sistema educatiu o bé que es capacitin durant 2 anys en què, amb dinàmiques grupals, durant 6 mesos s'empoderen entre ells i després aprenen algun ofici concret. I nosaltres allà podríem jugar amb què? En que aprenguessin una sèrie d'oficis concrets, sobretot vinculats a què? A la gestió del bosc, vale? Perquè tenim Collserola i això podríem treballar molt bé amb el patronat de Collserola, que el tenim a esquenes nostres i que ha de jugar en col·laboració amb Sant Cugat i que Sant Cugat té que començar ja a mirar amb una perspectiva metropolitana també, i amb tota la part, diguéssim, agrícola, que és amb tot amb tota la cooperativa que tenim allà, de gestió de productes ecològics. I un últim tema d'aquest mandat, que potser no ha sigut el més rellevant, però que sí que va generar molt debat, que són les milles. Van deixar de ser femenines. Sí, mira, jo aquest any no les he corregut, però fa 2 anys les vaig córrer. Les vaig fer amb 48 les va fer el distanç. Amb 54 minuts. Han de ser milles mixtes o femenines? Bueno, jo crec que... Jo les vaig córrer, per tant a mi em van bé que fossin mixtes. Va ser el primer any, em sembla que fa 2 anys, va ser les primeres que van ser mixtes, diria. Sí. El primer any. I va estar molt bé. I perquè jo surto a córrer, deixo el cotxe allà a sota de Camp Montmany, que per cert ens han fet un pàrquing allà justet, perquè abans entrava una miqueta amb el cotxe, i ara no podem entrar amb el cotxe i hem de deixar el cotxe allà, que només ens calen 4 cotxes. I pues, agafo els gossos i correm per allà i pugem fins a l'ermita de la Salut, del Papiol, que per cert ens, bueno, hi ha un gran debat de si és nostre o és, al final és del bisbat de Papiol. I vaig correr fins a la Corona de Montserrat i tornem. I les milles de Valldoreix, bueno, jo faria una decisió bastant salomònica, que és que hi haguessin 2 categories. La de noies o la de dones i les mixtes. I així fotríem una cosa una mica potents per a tothom. És el gran debat del feminisme. Què fotem? Doncs no ho sé. Jo no sabria què dir-te. La veritat, ara podria fotre un rotllo de política ben correcta, però no ho sé, perquè és un gran debat i no te'l sabria contestar.
Cal revisar alguna cosa del conveni de l'AMD amb l'Ajuntament? Sí, jo crec que està infrafinançat, vale? I crec que globalment Valldoreix ara està... ara està gestionant 9 i pico milions d'euros en el seu global i crec que li tocarien uns 12. El finançament que té Sant Cugat i Valldoreix estan per sota del que li tocaria, evidentment. Espanya ens escanya, tenim un dèficit de fiscal acollonant, 16.000 euros mensuals. L'Ajuntament de Sant Cugat això suposa 21 milions d'euros anuals i això a Valldoreix suposen 2,1 milions d'euros. Per tant, dels 9 milions aquests que tenim, si li afegeixes dos, li tocarien 10 i pico més. O sigui, Valldoreix hauria de tenir un pressupost de 10 milions d'euros i no de 9. 10, o sigui, 9 més 2, 11, haurien d'estar sobre els 11. Mm. I tant. Això està infrafinançada a Valldoreix. Ara bé, també hem de millorar la gestió, clar. És a dir, gastant-se tants diners, per exemple, per fer aquell pàrquing, que s'està fent ara, és a dir, sí, quedarà molt xulo, però això, com diuen els valencians, no aprofita per res, és a dir, aprofita per poc, no? No ho veig, les prioritats no són aquestes, és a dir, no cal tant, és a dir, hi ha una obsessió de fer Valldoreix, de voler fer de Valldoreix una ciutat, i no, Valldoreix és un poble extens que el volem així, és a dir, no ens feu de Valldoreix, no ens feu de Valldoreix una ciutat, no volem. És a dir, quan presentàvem fa anys tot aquest model de centralitat i van contractar grans arquitectes, van fer una gran exposició, no? Me'n recordo ara fa 4 o 5 anys, a l'EMD, i hi havia totes unes maquetes, no?, de com volien el centre de la centralitat, i volíem fer, el concepte era fer el que vam, ja a Mirasol, allà amb el Mercadona i tot allò d'allà, era aquell mateix concepte reproduït a la plaça del Casalet, no? Allà amb les noves peces, i volíem fer una barbaritat, no? És a dir, com si estiguéssim enmig de Sant Cugat. No, senyors, no, Valldoreix ens agrada com és. No fem pisos de més de dos altures, és a dir, fem les altures, el concepte de Valldoreix és extens, és poble. No volem ser com Sant Cugat, no som Vuitpelleres, no som el centre de Mirasol, no, és Valldoreix. Un últim tema. Si traieu representació, segurament hi haurà moltes altres forces polítiques, perquè tenim la política molt fragmentada, en qui podríeu pactar i amb qui no? Mira, nosaltres ens agradaria ser, nosaltres, amb els regidors que traurem, serem garantia de que hi haurà un pacte entre Junts per Catalunya, Esquerra i la CUP. Serem garantia d'això. Estem absolutament segurs. Serem, diguéssim, el nexe que articularà això. Estem absolutament convençuts, perquè el que estem veient no ens agrada. Què esteu veient? Bueno, estem veient doncs, que aquí les esquerres van amb el pinyó posat i Junts per Cat, bueno, encara es pensen que estan en la majoria absoluta. I bueno, tot això caurà pel seu propi pes, que diem nosaltres, no? Ja, a la general ja han explicat unes quantes coses, em sembla. Però, bueno, els ciutadans són llestos. Sempre que escullen el que creuen que han d'escollir, i per tant ja ho veurem. A nosaltres ens agradaria això. Però en tot cas, els santcugatencs i santcugatenques tenen la paraula. Molt bé, David. Moltes gràcies. Gràcies a vosaltres.